Molt bé, doncs hem arribat al final d'aquesta 11a jornada de mediació penal juvenil i jo us he de dir que marxo amb un sentit optimista. La jornada és de justícia juvenil i nosaltres fem un 30% de tots els menors que tenen denúncies cada any. El 30% solucionen els seus conflictes amb les víctimes a través de mediació i altres solucions de justícia restaurativa. Per tant, com deia l'Ester, hem mantingut l'internament sota control, és l'última ràtio. La majoria de joves són tractats o fan seguiment des de medi obert i jo crec que des de justícia, o sigui, amb adults potser sí que cal fer molta feina, hi ha molt de camí per recórrer, però jo surto d'aquí encara amb més forces que abans. Que bé que estem a justícia juvenil, no? Comparativament. Llavors, bueno, que sapigueu que la meva visió és optimista. Crec que ha estat un matí intens, molt interessant, exitós totalment i en molta part crec que l'èxit ha contribuït a la preparació de la jornada. S'ha fet amb molta il·lusió per part de tot el col·lectiu de mediadors i mediadores. Han esmerçat tots els esforços possibles, tant amb la seva construcció i un altre èxit ha sigut la tria de les persones que han participat, no? Llavors, agrair a tota la comunitat de pràctica de mediadors i mediadores per aquesta jornada i també per tota la feina que feu durant tot l'any, no? Durant any rere any. De fet, és un goig, crec, i un orgull per al Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, que ara represento aquí mateix, disposar de professionals que no només tiren endavant tota la feina diària, amb tots els casos, no? Quantitat important de casos i complicats, sinó també que tinguin l'entusiasme de mantenir sempre el repte de poder trobar innovacions, continuar volent millorar la feina. Llavors, crec que no tots els col·lectius poden dir el mateix. I en aquest sentit, moltíssimes gràcies. Us felicito no només per la jornada, sinó també per tota la feina que desenvolupeu diàriament. No repetiré els noms, ja s'han dit moltes vegades, especialment la Lídia, la Laura i la Sheila, que són les moderadores, i sé el que costa tirar endavant un grup, poder arribar a un resultat final com el que heu tingut amb el llibre, però també a tots els que heu participat avui. No repeteixo els noms per no repetir-me. Crec que aquesta jornada ha sigut com el segell d'or, no? Dels últims 3 anys de la comunitat de pràctica. El tema que s'ha presentat i que heu treballat, jo diria que ha estat un cas com el que diuen serendipity, no? Vosaltres vau començar, la comunitat va començar amb la idea de poder fer una guia o un mapeig, no? De totes les possibilitats reparadores que podíem treballar en les que no participava la víctima. I amb aquest procés vau trobar una perla, no? És un procés en què es troba alguna cosa que no es buscava, però que és valuosa i vau ser suficientment hàbils i sagaces, doncs, per explorar, no? Aquesta nova via de la víctima substitutòria. I fixeu si ha tingut èxit, no? Que heu estat treballant 3 anys i al final ha tingut com a recompensa, doncs, la publicació. Clar que l'atzar només afavoreix amb aquelles persones que estan preparades, també. És a dir, que hi ha una part de sort, però hi ha una part de preparació vostra. Darrere d'aquesta feina, ja ho hem dit abans, està la Maria Montner, que amb total tranquil·litat ha acompanyat durant aquests 3 anys el grup. I voldria agrair també a l'Anna Saint-Dizier, del Centre d'Estudis, que ha fet possible, malgrat les intríngulis de l'últim moment, doncs ha fet possible tant la publicació com la jornada i hem arribat, gràcies a ella, també a bon port. Moltes gràcies també a la Sara, al Sergi i a la Rosa. Crec que heu aportat una visió única amb la vostra, al compartir les vostres experiències. Crec que ens heu mostrat com de generoses són les persones supervivents, no? A l'hora d'involucrar-se en processos de participació, de diàleg, de reparació. Crec que sou persones supervivents en majúscula i us agraeixo molt perquè no només avui, sinó també en l'esforç que heu fet en participar en processos directament involucrats amb els infractors. La gent a vegades oblida el que es diu,
oblida el que es fa, però no oblida mai com se'ls ha fet sentir. I crec que vosaltres, com a supervivents i com a persones, sou les que aporteu, no?, la emoció amb aquests processos i impacteu d'una manera amb l'altra part, amb l'altra part, amb els joves, d'una manera que només vosaltres podeu fer. Per tant, moltíssimes gràcies per compartir i moltíssimes gràcies per participar. Ha estat un luxe també assistir a l'última taula, no?, amb l'Ester, el Jordi Palou i el Jordi Granell. Ens han regalat les seves idees, les seves preguntes. El Jordi Granell ens ha interpel·lat i sacsejat, no?, amb la resiliència. L'Ester, com sempre, apostant per la justícia restaurativa i plantejant-nos nous reptes. I el Jordi Palou, el que ja coneixem i hem treballat amb ell, insistint, no?, amb la importància de... No us veia, us buscava i no us veia. Amb la importància de tractar totes les parts com a persones i esborrar les etiquetes. Llavors, jo crec que podem donar-nos tothom per satisfet. Moltíssimes gràcies a tots els que heu assistit i heu fet possible aquesta jornada. I l'altre dia, mentre pensava la cloenda aquesta que em tocava fer, vaig llegir que un bon discurs es caracteritza per tenir un bon inici, un bon final i, sobretot, perquè entre l'inici i el final no passi molt temps. Jo crec que, inici i final potser no ho he fet, però no ha passat molt temps entre les dues, llavors no hi ha per satisfeta. Crec que podem retrobar-nos, esperem que l'any que ve ens podem retrobar una altra vegada amb la 12a jornada de mediació penal juvenil i seguim compartint tots junts experiències de justícia restaurativa. Moltes gràcies.